El Partit Popular es fixa l'objectiu d'aconseguir 5 regidors a la paeria. El PP de Lleida s'ha marcat l'objectiu d'aconseguir 5 regidors a la paeria en les properes eleccions municipals i doblar els 31 representants del partit al conjunt del consistori de la demarcació. Així ho ha anunciat en la presentació oficial de la professora de comunicació Imma Mansó com a cap de llista del Partit Popular a l'Ajuntament de Lleida. Mansó ha assegurat que vol ser la veu dels ciutadans a la paeria i ha estat molt crítica amb l'endeutament de la institució, tot recordant que amb 130 milions d'euros, Lleida és la 9ª ciutat de l'Estat més endeutada. Imma Mansó ha aprofitat la seva presentació pública com a candidata per lamentar que l'actual equip de govern de la paeria està mancat de transparència i s'ha postulat per fer una campanya de proximitat que li permeti saber quines són les preocupacions reals de la ciutadania i esdevenir la seva veu una vegada sigui a l'Ajuntament. En aquest sentit, Mansó també ha criticat l'elevat endeutament de la paeria, que ha xifrat en 130 milions d'euros, situant la capital del Segrià com la 9ª ciutat més endeutada de l'Estat. Segons Mansó, aquest endeutament es deu a les ambicions faraòniques de l'alcalde Ros a l'hora de fer grans obres. Jo crec que ha arribat el moment del canvi. 30 anys de socialista són massa anys. En temps de crisi està demostrat que les polítiques socialistes no funcionen. Fa falta nous aires, fan falta noves idees. Noves idees serien, per exemple, obres que no són tan emblemàtiques, però no per això deixen de ser importants. Per la seva part, la presidenta del partit a Lleida, Dolors López, ha fet un paral·lelisme amb els resultats que va obtenir el Partit Popular a les eleccions al Parlament de l'any 1995, quan Lleida va aconseguir 2 diputats i a la paeria 5 regidors. D'aquesta manera, com en les passades eleccions, el PP també va aconseguir 2 diputades a Lleida, ara espera aconseguir novament 5 regidors a l'Ajuntament. Així mateix, López espera arribar a superar la 60ena de regidors arreu de les comarques de Lleida perquè considera que actualment el PP s'ha quedat amb molt poca representació i ha posicionat el partit com l'únic amb garanties reals de fer sortir el país de la crisi econòmica.